Des del Poble Nou comença La Sotana. A 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, fills de puta, evidentment, perquè sou uns fills de la gran puta, que encara que hagi marxat l'heroi, encara que hagi marxat el millor futbolista del planeta, senyor, aquest programa senyor, continua siguent de Messi! I de Luis Enrique! Luis Enrique! Vale. El Barça ara ja sí que s'ha convertit en el club ideat cap al 2010 per Bartomeu i Rosell, un club més a prop de convertir-se en societat anònima que no pas de guanyar una lliga, un club que no pot retenir les seves estrelles, un club que no pot invertir diners en fitxatges, un club amb un estadi que cau a trossos, un club que no pot triar quin entrenador vol i un club amb uns aficionats desil·lusionats que ja els hi suda la polla els resultats dels partits i la temporada. En definitiva, un club mediocre. Però quan toques fons, quan els dolents han aconseguit el seu objectiu, quan el teu heroi ha hagut de marxar, només pots anar millor. Amb la porta tornen algunes coses bones, altres les ha fet tan malament que semblava que el president fos Enric Massip i Rafa Juste. Tenim un equip pitjor, però tenim un club que sembla que millora. Vam plorar per Messi, ens vam cagar amb la puta mare que em va parir amb la continuïtat de Koeman i ens vam alegrar amb la marxa de Griezmann, Pjanic, Emerson i tota una sèrie de jugadors que no haurien d'haver vingut mai. Tornem de les vacances amb les piles buidíssimes perquè ho hem donat tot. De les vacances, companys, s'ha de tornar sempre exhaust. Sempre. No tornem de qualsevol manera. Porto una setmana dormint poc, menjant-me les ungles dels peus, pensant moltíssim com aprofitar la visita d'un dels capitans del Barça i d'un dels referents de la meva vida. Avui, Manel Vidal, avui voldríem que aquesta hora en fossin 50, repassarem l'actualitat i una mica el que ell vulgui, el Manel, el Joel i el Magí, no sé gaire què han fet, però aquest programa us prometo que és la cosa que ens fa més il·lusió des que Santi Nolla ens va dir que preferia Saviola abans que Zidane. Cert. Comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada. Perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Sotaneres i sotaneros que esteu ara mateix davant de la pantalla amb una mà als genitals i l'altra a la cervesa i esteu tan nerviosos que si us hi fixeu veureu que esteu masturbant una llauna de boll d'am. Avui tenim el convidat, en majúscules, el monstre final. Hem arribat a Ítaca, amigues, hem fet el cim, hem trobat el Yeti, hem mort el llop, hem tocat sostre, hem matat el rei d'Espanya. Hòstia santa de Déu, perquè avui tenim aquí amb nosaltres el motiu pel qual portem més de 5 anys portant al programa cada dilluns convidats per sortir del pas. Heu estat sempre la segona opció, estimats convidats anteriors. És així i us demanem disculpes a la vegada que us agraïm haver-nos servit d'espàrrings pel convidat d'avui. El convidat, amb majúscules. L'Andreu porta 230 hores sense dormir. L'Enric està eufòric de saber per fi qui putes és el convidat dels dilluns. El Manel ha trencat una paret mestra d'un cop de cap. El Magí s'ha menjat tota la fàbrica Frigo i jo vaig fins al cul d'ansiolítics i estic a punt de dormir-me ara mateix sobre aquesta taula. I no és per menys, amigues, perquè resulta que el primer futbolista en actiu del Barça que ens visita no és, com tots ens imaginàvem, algun saldo tipus Mingüesa o Iñaki Peña. No, ens visita el millor central de la història del Barça, de Catalunya i d'Espanya. I lo fort és que dient això, lo puto increïblement fort és que dient això encara tens la sensació que no estàs explicant del tot el personatge. Hi ha jugadors de futbol que, bueno, renuncien a tot per arribar al seu somni, fins i tot a saber llegir i escriure, per arribar a ser futbolistes professionals, i després hi ha aquest fill de puta que ha guanyat 4 Champions, 9 Lligues, un Mundial i una Eurocopa i encara va pel món com mig insatisfet, no? I és que, amigues, avui, per molt que ens sembli mentida, avui no ens visita només un futbolista, avui ens visita un trencatòpics, un futbolista amb opinions que no sembla futbolista, un culer desacomplexat que no sembla culer i un català que definitivament no sembla català, bàsicament perquè guanya. El nostre convidat d'avui sempre guanya, encara que perdi, guanya. I seguirà guanyant i guanyant fins que es mori o fins que, Déu no ho vulgui, la vida li torni de cop i volta totes les hòsties que li deu.
Gerard Piqué, moltíssimes gràcies per venir, puta Espanya, i benvingut a la Sotana. La Sotana. El programa preferit del teu programa preferit. Gerard Piqué, bona nit. Bona nit. Com estàs? Doncs molt bé. No és... Clar que estàs bé, hòstia. Clar que estàs bé. Com has d'estar, home? Ni entre les millors mil mamades que ha rebut. La veritat és que està en el top 5. No, com sí? D'aquesta setmana. Hem estat, Gerard, hem estat fent càlculs de quantes mamades et pots haver tu rebut a la vida, vale? A partir de, hem calculat que comences als 12 o 13 anys. 14, jo crec que 14. 14 anys. Jo crec que 14. 34, hem arribat a uns 6.000, 7.000. 6.000 mamades. És algo que no he calculat, no has calculat mai. No has calculat mai, no passa res, eh? No sabria res, la xifra no us la sabria dir. Jo vaig fent preguntes, tu vas responent quan vulguis, i en el cas de que la pregunta et sembli una tonteria, pots dir qualsevol altra cosa. No, jo responc sempre. Però en el que sí que faré una cosa és que no em contestis o no ens contestis a nosaltres com si estiguessis fent una entrevista a l'esport. Vale? No hi ha tòpics, sisplau, no volem que això sigui... No som carazo. No som carazo. La primera pregunta... La lletra del mòbil petita, no? Sí. Carazo, que has de portar-la molt gran. La primera pregunta... La primera pregunta que fem a tots els candidats a la presidència del Barça, que vam fer una ronda de candidats, tu seràs, vull dir, algun dia voldràs ser candidat a la presidència, és relació amb la cocaïna, que tu has pogut... Mai, la veritat, mai? I sóc totalment antidrogues, i no perquè sigui esportista o futbolista, sinó perquè des de ben petit em van inculcar que et destrossa la puta vida. Així. Però veure, no, veure-ho... Destrossa. Són dos casos. Que et destrossa la llarga, però a la curta... Sóc una persona que quan m'agrada una cosa la provo molt i... Ai, no. Però veure-ho potser sí, no? Una mica que consumir, una miqueta de... De què, d'alcohol? No, de cocaïna, veure com... Ah, veure com d'allò? Sí, alguna vegada, més d'una vegada, sí, clar. Vale. Companys, no us he saludat, Manel... Home, ha coincidit amb Deco i Ronaldinho. No ha coincidit amb Deco i Ronaldinho. No va coincidir. No vas arribar a coincidir. No, va ser l'any, va ser l'any. Ah, clar, tu vens el 2010, no? 2008. 2008. Estic informat, eh? Jo t'he dit que sí, eh? Magí, queda saludat, Joel, queda saludat, Manel, queda saludat, tornem de les vacances, però és que no puc perdre temps saludant una persona. No. Simples patges. Vull dir, deu portar, ara això sí que us ho dic, eh? El rellotge deu costar més que el que hem cobrat nosaltres en tots els salaris de... Hòstia, Peluquini. No, hi ha Peluquini, eh? És xino. Vale. Escolta, Gerard, portes mesos saltant els mitjans de comunicació tradicionals? Xino és l'espanyol. Perdona. És d'un xino. És d'un xinès. Una persona asiatitzada. Portes mesos saltant dels mitjans de comunicació tradicionals, has obert el teu canal de Twitch en el qual has fet un Twitch de tres partits, vale? I avui ets aquí. A mi em pots dir què et molesta dels mitjans? Perquè els mitjans ho puguin saber. Per què avui estàs aquí? Per què els mitjans et molesten tant? Perquè... No, és que em molestin, és que al final et passes a pensar i dius per què fas una entrevista? Per què la fas? Pues quan ets jove entenc que la fas per tenir notorietat, perquè la gent et conegui, perquè puguis enviar un missatge. Cap d'aquestes coses les necessito o les busco. Ara ja només faig el que em fa passar-m'ho bé i el que em surt dels ous. Sí que és veritat que fa temps, o sigui, ja des de fa uns anys, és veritat que ja no ho necessitaves, però amb el de Players Tribune, amb el Periscope i tal... Això que deia l'Andreu, que tot has volgut saltar una mica l'intermediari entre el futbolista i el que seria el públic, no? O sigui, sí. Sí, és tenir més control del que fas i del que no fas, i del que dius i del que no dius. És tan senzill com això. És a dir, el futbolista tradicional va a una entrevista i moltes vegades no té por, però té una mica de respecte a veure què li preguntaran, a veure per on em sortiran, a veure quin és el titular que busquen de mi. D'aquesta manera, doncs, no hi ha intermediaris i ets tu el que decideixes què vols, què no vols. Mm. I la gent diu, no, és que, bueno, però això no és periodisme, això és que et foten una mamada o això és que fan el que vols. Però la gent no consumeix, la gent li agrada, és que no hi té que haver merder ni mal rotllo ni... Cal diferenciar entre entreteniment i periodisme? Totalment, és que és un concepte totalment diferent. I tu estàs més a gust amb l'entreteniment? No és que estigui més a gust, és que crec que la gent al final... No, buscar el mal rotllo és que al final el periodista el que ha de fer és intentar buscar la notícia i buscar el que ha passat o el que ha succeït, no? però que la gent està més còmoda i jo crec que surten productes i programes més divertits i la gent s'ho va passar bé i que no pensi tant en el que diran ni en quin és el titular. És que al final anar a buscar la notícia provoca que el propi entrevistat o convidat
estigui incòmode. A tu et fot pal sortir de la zona mixta després del partit? No, mandra. No és que em fa mandra perquè a mi també m'enfaria. Sempre són les mateixes putes preguntes i sempre són les mateixes putes respostes. És a dir, sempre et trobes exactament la mateixa pregunta i tu o surts del tòpic i dius qualsevol barbaritat perquè ja t'és igual tot, o si no, t'has d'enquadrar sempre en el mateix. Partido difícil, los tres puntos, bla, bla, bla. Això us ensenyen? Tu encara ets un tio... és i que té verborrera de parlants, saps? Però hi ha tios que es veus patir moltíssim allà a la zona. No, és que hi ha gent, jo no diré noms de futbolistes, però algun futbolista company meu que m'ha dit, diu, jo literalment, o sigui, tinc un nivell molt just, jo no em surto d'aquí perquè sé que si em surto d'aquí puc patinar. Però no, però és així. Però... Podem dir nosaltres noms i tu no, només pestanyejar. Inicials, però tu mous una cella només. No, ja no és company meu, així que no. És Carles Puyol. No, Carles Puyol no tenia un nivell just, però era el rei dels tòpics com a capità. Sí, i ell ho deia, jo tiro de tòpic i ja està. I molt ben fet. No, però no, Puyi, i no penso dir cap més nom. És a dir... No, és que no hem vingut aquí a treure titulars. En aquest canal de... Com que no? Però és que no ets conscient que demà sortirem a la CNN. A la CNN. Sortirem. Si fóssim, vale. En aquest canal de Twitch parles sobretot en castellà perquè así te entiende todo el mundo. Clar, això és així. Faràs contingut en català? Jo sempre intento fer contingut amb el que em surt en aquell moment. Poc. Òbviament, si estic parlant amb l'Ibai, doncs parlem en castellà, sí. Però això de les llengües, al final... Jo... Però tu no creus que el català està una mica en perill? Tu com veus ara mateix la salut del català? Bé, jo crec és una pregunta, Gerard, que et volia fer de fa temps. Bé, jo crec que el català està molt bé ara mateix. El Barcelona, el Futbol Club Barcelona i el barcelonisme, jo crec que sempre, i més amb el president que tenim ara, el català ha sigut la llengua del club i sempre que es dona un missatge es dona en català, almenys ara amb aquest nou president segur. Jo sempre que em pregunten en català, òbviament respon en català. El vestidor parleu català? Sí, amb diversos jugadors parlem en català, amb el Riqui, amb el Sergi, amb el Bussi, amb el Jordi Alba. Amb el Bussi també? Sí, que sí. No, m'ho puc creure. Amb el Busquets parlem en català? Ai, que content que em fa això, ja. Sí, El Busquets parla en català. De cop ha dit el Jordi, a vegades. No sé si ho heu vist. Jordi, a vegades. Diu merci. O nen. Nen és català, tècnicament. No, però hi ha molta gent ara mateix amb l'Òscar, amb el Mingueza. O sigui, hi ha molta gent de la cantera i es parla molt català al vestidor, et diria. Bueno, jo me n'alegro. Fantàstic. Ets de les poques persones que queden al vestidor que va viure el triplet de Guardiola. Deu ser tu i Busquets. Sí, ara mateix. I has pogut veure des de primera fila com l'equip es convertia en una caricatura del que vam ser. Em pots explicar què hòsties, Gerard, a mi i a tot el personatge, què ha passat? Sisplau, jo no entenc què ha passat. Jo crec que és bastant senzill, és a dir, vam arribar a un punt, a un nivell futbolístic que està provat en la història de tots els clubs. Un club no pot mantenir-se en aquell nivell tan excels, és a dir, són èpoques. Però hi ha davallades i davallades també. O sigui, sí, però com més a les ribes, normalment l'hòstia és més forta. Però hi ha clubs que aconsegueixen mantenir la dinastia, com és el United, que hi va jugar molts anys, però, no guanyant sempre la Champions, però sent un club gran molts anys. Els Spurs del Popovic, aquest any no s'han classificat ni pel playoff. Però després de 20 anys. No tenen ni el de Rosen. I el United, hi ha hagut anys que no s'ha classificat ni per la Champions. Jo no he vist mai el United amb Luke de Jong, Martin Braithwaite. Portem 13 o 14 anys, no em ficaré amb jugadors de la plantilla actual. Ja us aviso ara, si voleu dir que és un comentari... Per què rius? No, em fa molta gràcia, intenta treure alguna cosa. No, Gerard, és que ara ets tu que sense voler t'has fotut, perquè nosaltres no preteníem ficar-nos en cap moment. Harry White és un tio que ens encanta. Jo us paro els peus aquí, si voleu seguir parlant-ne, jo no tinc cap problema, jo no em mullaré en cap de les actuals. El que us vull dir és que el United, hi ha hagut molts anys que no s'ha classificat per la Champions, nosaltres portem 13 anys no només classificant-nos per la Champions, passant la fase grups, que és algo que ja donem per suposat, perquè som la puta hòstia, som el Barça, però que això fa abans del triplet del Guardiola, hi havia vegades que no passava. És a dir, vam jugar a UEFAs. Gerard, puc fer una pregunta rapidíssima abans que desenvolupis? Coutinho. Jo ja sé que no vols dir noms, però Coutinho, Griezmann, Dembélé, marxa Messi, envia un burofax que vol marxar del club de la seva vida. Tu creus que Bartomeu és el pitjor president de la història del Barça?
Jo crec que no estic capacitat per dir si és el pitjor president o no. Que tu has viscut, doncs? Que jo he viscut, et podria dir bueno, que deu estar allà, sí. Jo... No, a la llista no em vols dir sí, és terrible. Si fas un mori, no, perquè té medalla segur. Perquè, no fem una sang, cosa és el que vius tu personalment com a jugador. Per què estem tots suant i ell està impolut? Jo estic impolut, també. Perquè és un tio que ha nascut de la vagina de Déu, directament. M'entens? O sigui, no sua, no té cap defecció. Sí. La meva mare és Déu, o què? La teva mare és Déu. Com es diu la teva mare? Montse, Montserrat. Montserrat, on saludo. Ole. Montserrat, no, això que et deia, vull dir que al final s'ha gestionat. Gerard, s'ha gestionat. No ens està veient ningú, Gerard, avui. No. Jo no em posaré en si s'ha gestionat millor o pitjor. Sí que t'hi has de posar. Perquè en part jo he sigut... he estat dins d'aquest procés aquí i tothom té part de culpa, és a dir, tothom, des del president fins al... No, però és cert, no és cert. De veritat, us ho dic. Sí, que té culpa, ell també té culpa. Tothom té culpa. El Messi no vol marxar per culpa teva. No, però tothom té part de culpa, és a dir, el Messi, i tothom ha estat en aquestes davallades, tothom ho ha estat. Llavors, això no. Estaria bé que tothom, que jo crec que ho assumim tots, la nostra part de culpa, a partir d'allà és cert que cap a on ha anat el club en els últims anys, doncs no és on desitjàvem la majoria dels culers, i jo aquí m'incloc. Però bueno, jo crec que estem en un moment en què la gent pot estar molt decebuda, però ara mateix tenim no sé quanta gent de la cantera amb un nivell brutal i jo estic molt esperançat, la veritat, jo tinc molta il·lusió amb l'equip que tenim. Sí? Tot i que tu creus que els següents 5-10 anys pinten bé pel Barça? Jo crec que sí. Jo crec que els següents 5-10 anys seran molt bons. Ara, els següents 1 i 2 no pinten tan bé. No té per què, no té per què. Aquí tinc diverses preguntes a fer-te d'aquests 5-10 anys. Tu, Gerard, quants anys més pots donar? No sé, jo ara vaig... Tu després del Barça et retires. Totalment, 100%. Això és així? I quan eres més jove deies que tu als 30 a tomar pel cul el futbol, no? No, totalment. És a dir, jo si fa... quan vaig debutar el primer any, que sortia més que el sol, si aquell any em diuen que jo als 34 estic jugant al Barça, és que no dono ni un duro. Tu t'estaves imaginant carrera curta, 10 anys... Passar-m'ho molt bé, que m'ho he passat, però he sabut gestionar, diria... quan el meu cos ha necessitat una cosa o una altra i quan el tema del cap és molt important a nivell professional i el saber estar i gestionar molt i bé la família, la família i l'estabilitat familiar també, totalment, home. Totalment. Pot ser que estem presenciant l'última temporada de Piquem a Barça? Podria ser, per què no? No, jo vaig temporada, jo veig sempre com l'últim any. Partida, si tenim un altre any, tenim un altre any. No, ara no ens va bé, vale? Tu espera't que l'Eric Garcia aquest agafi una mica d'allò... Una mica de nom, una mica de... No, i una mica de no... De, sí, d'experiència. Li falten quatre concepts. Li falta calla, li falta calla. Ja els anirà agafant. Gerard, són dos temporades. Mínim dos temporades. Marrec de la Ru. L'Eric serà un gran central del Barça. Serà. Ho té. No, però bueno... I serà calvo. I no passarà res. Això t'ho dic jo. No, però pot fer com el Jordi. Ja no es queden calvos. Ter Stegen calvo, també. No, perquè anirà a Turquia. Ets un gran central quan portes molts anys jugant, és a dir... Jo, sincerament, crec que pot fer carrera durant molts anys al club perquè ho té tot, ha mamat el Barça, com jo ho vaig fer, ha tornat d'una escola que és el City, que allà també doncs, amb el Pep segur que ha rebut doncs, unes lliçons de puta mare, i amb l'experiència serà un grandíssim jugador, però, de veritat. Pot ser que sigui la teva última temporada, aquesta? Pot ser? De poder ser, pot ser. És a dir, si les coses van malament, començo a jugar per qualsevol raó, jo no estaré al Barça. Tu no vols arrossegar-te dos anys cobrant el Barça? Jo, el dia que vegi que no puc donar-li a l'equip el que li he pogut donar durant tots aquests anys, marxo, però és que no tinc cap problema. Ja, dir, jo tot l'any, tots els anys que vingui... No, els quartos ja està... Estan fets! Ja estan fets. No, home, no. Vull dir, tu has prorratejat unes mogudes aquí. Sí, t'has diferit. Això ja ho cobraré, no sé què. No, tot el que ja em tindria que haver tocat, pues, ho cobraré, perquè ho tindria que haver cobrat ja, però tots... Jo he firmat dos anys més. Si jo marxés aquest any, els dos anys aquests que tinc, no els cobraria. Ah, no? Ah, no els cobraries? Ah, no? Si tens problemes, jo tinc un gestor molt bo. Això t'ho pot... De diners, vols dir, si hi ha problemes sí, sí. De... No, però tu no tens por, amb tota la respecte i admiració, d'acabar sent titular pels galons i no saber si està jugant per galons o per qualitat. Jo intento ser molt crític i jo sé quan estic bé quan no estic, i hi ha vegades que, hosti, que potser em sentia millor del que la gent deia, i hi ha vegades que potser la gent diu que estàs bé i tu saps que no estàs bé, i això et passa durant una temporada, però jo al final el que intentes mirar, mires enrere i dius, la temporada, com ha sigut? Hosti, l'any passat, doncs, amb la lesió que vaig tenir, la recaiguda, doncs va ser una puta merda, i tot i això, doncs, marco el gol de Sevilla que ens fan a la final sí. La jugo molt bé, que torno de la lesió i tal, però en línies generals, a nivell individual, hosti, passar-me 4 mesos o 5 mesos sense jugar, per mi va ser una puta merda. Yeah. Llavors,
però sé que és per una lesió. Gràcies. Manel. Manel Bernat. És la cosa. Com va fer-ho? Com va fer-ho? Me la va tirant. Això és Pepsi. Però sé que va ser per una lesió. La porta ho agafava molt més agrit. O sigui, la porta quan li emplenaves el gol. Perdó, això, el Jan sempre ha sigut de... Ai, el Jan. D'agafar. No sé si vas veure qui agafava molt, que era Bartomeu fent el pendolito. Ballant. Ho vaig comentar al Twitch. Ho vas comentar? On era allò? Formentera? On era allò, Gerard? No ho sé. Tu sabràs. No. Jo crec que era una platja. Amb una platja jo no sé on era. No, però ets un tio viatjat. Ets un tio... Jo ara ja sé ses illetes. No, m'ho van dir a mi, això. Que la platja i el... No recordo on era, però... La platja i la zona... No era Sant Feliu d'aquí, això. No era Sant Feliu. Escolta'm, es veu que està fet un folletis, eh? Sí, s'ha separat. La barba és... Ell està separat, ja està. Estic segur que porta un tubo de gomina al seient de la moto. És d'aquests tios, Gerard. Surt de la moto? Vale. Gerard, tot això que estàvem dient... Sí que és veritat que vas tenir, i això em sap greu dir-ho, perquè ets una persona que jo admiro moltíssim, eh? Vale, això ja ho has dit. Que et vas agafar dos anyets, poder... Quins dos anys, a veure? Digues, te'ls intento... El del Tata Martino segur, perquè no l'heu agafat tota la puntilla. No passis ni un pèl, fill de puta, amb el meu col·lega. No, Gerard, i em diràs, no, vam estar a punt de guanyar la Lliga, l'últim partit contra l'Atlético, si no ens... Amb el Tata us l'has fora de joc. L'última de Guardiola. Així està. L'última de Guardiola. Home, no fotre. Mira, no és per salvar... A mi m'és igual. El Tasso no sap ni com us dieu. L'any del Tata Martino... L'any del Tata Martino... Tato no. És que t'estàs... A nivell personal, i no és per salvar-me, perquè et diré, després comentem altres anys, i és cert que hi ha hagut algun any que d'allò... Tata Martino, em lesiono de la cadera, que caic en un... amb el Diego Costa en una disputa, i estic 3 mesos fora, que ja no arribo fins a l'últim partit de Lliga, que forço per arribar i empatem 1-1, i en aquell moment estem vius a Champions, primers a la Lliga i vius a la Copa. Ja està. I a partir d'allà em lesiono. Mira't aquella temporada, perquè aquella temporada no està gens malament. Hi ha temporades pitjors. Sí, o la del Barça. Quina és la teva pitjor temporada? La que et vas agafar... La que vaig patir més amb diferència va ser l'última al Pep. I és la que he jugat menys. Bona cosa treus aquí, perquè hi ha gent que diu que Pep Guardiola, entre altres coses, marxa perquè es veu incapaç... Sí, una d'aquestes persones que ho diu és Pep Guardiola. És Pep Guardiola. però ho diu en petit comitè. Ho diu com sempre amb la boca petita. Ho diu en petit comitè a la boca petita, però es veia incapaç de seguir-vos motivant i seguir-vos posant, diguéssim, a treballar com a era molt pesat, no? Molt. Llavors, bueno, de fet, hi ha un sopar... Passats els anys. Un per un. Tantes preguntes no pot contestar. Estaves fins la bolla de Pep Guardiola, hi ha un moment que tu dius, bueno, jo no puc més ja d'aquest tio que és un psicòpata? Bueno, vam arribar a un punt de tensió, et diria que jo a nivell personal amb ell, doncs, important a l'últim any i també doncs, del vestidor en general. Jo crec que és un vestidor que en aquell moment havia guanyat absolutament tot, que pel que sigui arriba Mourinho i també... Desgasta? Tens encara bé. Desgasta molt i la relació Mourinho-Guardiola jo crec que allà també es desgasta molt el Pep i després... No era ja nosaltres, jo crec que ell mateix ja es dona compte, personalment, agafar un any sabàtic, és a dir, estar una mica fins als collons de tothom, fins i tot d'ell mateix, jo crec. Com tu amb el Tata. No, de veritat, no, el Tata no tenia... El Tata era una bona persona. O sigui, una bona persona. No, però el meu pare... És el meu pare també és una bona persona. Només li faltava entrenar amb una gàbia de periquitos d'aquests que van al centre del parquet. O sigui, Gerard, a mi em pots explicar, ara, de veritat, un entreno del Tata Martino. Tu arribes dimarts, per exemple, eh? Vinga, ja va, què fa? Corre! Què fa? Un entreno del Tata. No, de veritat. El Tata tenia més conceptes dels que semblava, o sigui, del que transmetia. Gerard! Perquè la imatge és molt important, moltes vegades és ser, però també semblar. És el polo de color pistatge. Exacte. Llavors, veníem de l'època... No és un Tuchel, Pep. No és un Tuchel que el veus i dius. No, però també reconeixem que els catalans són molt nostres. És a dir, això sí. Venim de Pep i Tito, la millor generació de la història, sí, etcètera, i ens ve un argentí de fora que no té molt bona pinta físicament. I a partir d'allà ja el creuem de primeres, que això ho fem molt els catalans, o sigui, no ens enganyem, som molt nostres. Però, bueno, estàs parlant de tu. Gerard, perdona. No. És que aquí no... Si ets racista, digue-ho. Aquí no. No t'agraden els argentins? No t'agraden els argentins? Doncs ja està. A nosaltres tampoc. A mi tampoc m'agraden els argentins. Anda, que no he matat jo argentins al MACBA. Argentins italians? Fora. Ja paro. Vale, però...
El Tata Martino, vale, no passa res, pues, va anar molt malament. Vull dir, el Xavi fins i tot ho va explicar, que va demanar ho va explicar, més, sí, ho va explicar la següent temporada. La següent temporada, perquè el Xavi va anar molt malament, però recordo, vam competir fins l'últim partit, que si no ens anulen el gol de, crec que va ser el Leo de fora, ja guanyem la Lliga, i la Copa, vam arribar a la final i vam perdre l'últim minut, tocant dos minuts. Marc Bartra, buscant... Sí, de veritat, li van pujar els... de veritat, intento ser el més objectiu possible. És un any, el Barça el que ha de competir és fins al final. Al final pots guanyar, perdre. Si guanyes aquella Lliga i guanyes la Copa, o guanyes només la Lliga, que no ens sembla de puta mare, sí. És que hi ha detalls... Ens estem fixant en l'any del Tata i tu has apuntat l'últim any de Guardiola, que sí que admets que hi ha una descompressió absoluta. Clar, tu ja tens 25 anys, ets campió de tot. De tot? De tot. És que literalment de tot. De tot. I allà sí que comenceu a rascar una mica el... No és això. Us explico tot. És a dir, el Pep és una persona que vol absolut control de tot control. El que passa. Però tu també, ara que et fas més gran. I en el meu cas, jo començo a sortir amb la Shakira. Mm-hmm. És veritat. L'any abans, aquell any, sí. I això el Pep... Es posa nerviós. Bueno, la relació canvia una mica, vale. I és així, sí? Que després d'això, de veritat, hem tingut contacte i la relació ara és fenomenal, és perfecta. Tu en aquella època comences a agafar avions i... Bueno, això ho he fet sempre, però... En 8 anys ja tenia la T10 de l'avió. La T10 de l'avió m'agrada molt. Com dir que ets pobre sense dir que ets pobre, eh? I com dir que ets ric sense dir que ets ric, això ho he fet sempre. Ja no passava els controls, vull dir, la temporada que has estat fora del Barça, quin és? Aquella? A punt de marxar? Sí. En sèrio? Sí? Amb alguna oferta? Vas pensar tu? No era més ofertes, era el fet de que, bueno, em vaig plantejar moltes coses perquè no era gens feliç, a més em sentia com no molta, feliç, era molta pressió, o sigui, cada entreno era com, tot ho he de fer perfecte, estic com molt més observat i molt més mirat que la situació anterior a... Llavors, preferia, tot i que mai he volgut, doncs, si hi ha algun moment que dic d'allò, és aquell any. Estiu del 2012, o de la temporada 11-12. Que es va guanyar el Mundialet. Perdó, però... Que vam guanyar el Mundialet, sí. És que és el millor moment de joc de la història del Barça, sí. L'11-12. Sí, però fixa't, abans que estaven... Jo crec que és Wembley. És Wembley 2011. Jo crec que 11-12, que acabem només guanyant la Copa del Rei. Després guanyem 4-0 al Santos. Aquell any natural, o sigui, de gener a desembre, allò és el millor que s'ha quedat. Gerard, a mi em sap greu perquè és amic teu, però el Cesc Fàbregas sí que és veritat que... Bueno, tu eres un gran defensor. Jo era un gran defensor de Cesc Fàbregas. Sí, jo. Això és el que, l'any de Tito, això és el que passa amb les expectatives. Ho dèiem abans per un tema diferent. Sí, per tu a la sotana era el tema. Què ha de ser? Que quan tens molta expectativa per algú, per exemple, el programa d'avui, normalment és una puta merda. És una merda. Estàs sent molt bo. Sent... Ah, sí? Us està agradant de moment? La mirada que tens... Tu no? La mirada que tens és... Bueno, és que et faria un petó aquí mateix. Vale, deixem-ho currar. No, això, que l'expectativa. Llavors el Cesc va generar moltíssima expectativa. Tornava a casa un jugador que a la Premier havia sigut el millor jugador de la Premier durant... I era superjove, amb moltes ganes. I pel que sigui, pues, no acaba. Pel que sigui, no defensava. Hi ha hagut molts jugadors que no han defensat i han triomfat al Barça. O sigui, no era l'únic. Tu, l'any del Tata. No, però a Gerard López li va passar el mateix. Quan el vam fitxar al València? Estàs parlant de Gerard... No pots comparar. Far López? Gerard López? Gerard... Li va passar exactament el mateix que Cesc? Gerard, canvio radicalment de tema perquè he d'anar tirant temes. Aquí vull que em responguis sincerament amb un sí o amb un no. Vale? És veritat que el membre viril de Messi és més gran que el seu futbol? Què m'estàs dient? Això? A mi se m'ha explicat que és desproporcionat. Rumors? Comparar una cosa amb l'altra és molt complicat. És dir, amb la teva, doncs, amb la teva, Gerard. No, és amb més gran el futbol que el membre viril. Però és... O sigui, és mitjan amunt? Hòstia, tios, hòstia, això és molt privat. No, Gerard, a la gent li interessa això. A la gent li interessa. No, és que si... De la meitat cap a dalt o la meitat cap a baix és de la meitat cap a dalt. Dale, Leo! Vale. Jo havia sentit Reisiger, que era una cosa... Home, I Kluivert. A mi m'ha arribat, parlant de Messi introduït aquí perquè facis un jijijaja, a mi m'ha arribat que la porta quan veu que no pot renovar a Messi, us pregunta als capitans, què passaria si Messi no segueix? I vosaltres dieu, bueno, no passa res, tampoc. No, potser que si aquesta conversa existís? No, a nosaltres ens truca simplement per informar-nos, però és el mateix dia, jo crec, que el dia abans, és que no me'n recordo dels temps, ens truca i ens informa que això va succeirà. I nosaltres diem, és una decisió que ja està feta. I ens diu que sí, i ja està. Nosaltres, òbviament, no ens ficarem en una decisió d'aquest calibre, no? Ni molt menys. Tu com ho veus? No és estrany que a principis d'agost, quan encara el mercat es trenca el 31 d'agost,
no es pugui renovar Messi per una cosa de massa sana. Tu no veus que aquí algú hi ha... Tu creus que el Barça ha fet tot el que podia fer? Jo el que veig, sincerament, no tinc el detall, però el tema del fair play jo crec que pesa molt més del que ens pensem, perquè al final nosaltres, és a dir, jo quan me'n vaig de l'estiu, de vacances, jo ja tinc pactat l'acord amb el club. Ai, i no ho dius? No, però, perquè bueno, ja depèn del club d'anunciar-ho quan ells vulguin. Llavors, amb el meu acord i tot i els altres capitans no, o sigui, arribem per inscriure els que hem inscrit, o sigui, sí, però imagina't si vols inscriure capitans... el Leo, o sigui, és que Gerard, jo crec no, que el fair play ha passat molt. Gerard, però ho anuncien després. Gerard, però és que encara que ho haguessin anunciat abans, jo crec que no entrava. No, però a és nivell la percepció que de tinc, màrqueting, eh? De comunicació, no creus que és més adequat si els capitans han de baixar, porratejar, reestructurar el salari, anunciar-ho abans que marxi el Messi? Aleshores, tot agafa més sentit. Jo crec que el club, i és una percepció personal, i de veritat que això és una opinió personal, està esperant a veure què passa amb el Leo per després, si ha de retocar alguna cosa més a nosaltres. És a dir, no vol anunciar res per si a cas entra més el encara. Leo, pues, demanar-nos, no sé, una ajuda més important, etc. Llavors, ens tenen allà sabent que l'acord ja està fet, per veure si arriben a un acord amb el Leo. És la sensació que tinc jo des de fora, és totalment opinió. A tu no t'hagués donat pel cul, sí, un moment, Joan, a tu acceptar una rebaixa salarial més gran de la que el propi Leo Messi s'hagués fet per continuar al Barça? És, jo no crec que s'ha de comparar una o l'altra. És, home, tu al final què estàs disposat a fer? No, i aquí us toco un altre tema que és molt polèmic, i a mi m'agrada parlar de temes polèmics, que és el tema del Samu. Samu Umtiti. Ostres, Samuel Umtiti. Hòstia, que guai, que triguis aquest tema. No, però escolta'm una cosa. Però senyor Piscines. No, però és per trencar una llança a favor d'ell. I sé que vosaltres segurament doncs, pensareu com la gran majoria dels culers. Hòstia, el Samuel Umtiti. Samuel Umtiti és una persona que renova un contracte quan, la veritat, és un dels millors centrals d'Europa, i aquí jo crec que era. És innegable. Sí, sí. Abans del quan Mundial. Renova, quan renova. No, guanya sí, sí, renova, quan sí, renova. La Copa del Món, etc. I se li fa un contracte. A partir d'allà, ella està complint el seu contracte amb totes les seves obligacions, com sí, qualsevol treballador. No, perquè una obligació és fer cas als metges del Barça i operar-te. I no jugar al Mundial. És que, si saps, bueno, si rasques una mica, sabràs que l'operació no et garanteix estar millor. Llavors, al final, el jugador és una persona... Jo crec que la gent té que ser empàtica. A vegades crec que no ho són del tot i no es fiquen en la posició del jugador. I passa amb aquest tema dels salaris com passa amb moltes altres coses, per temes personals que potser no saben, o pel que sigui, que el rendiment no pot ser el 100%. En el tema del Samu, és que diria, l'actitud és impecable en el sentit de que ell no s'ha perdut mai un entreno, entrena a tope. Una altra cosa, qui li ha firmat aquest contracte? Ara! És el tema. Una anem persona aquí. Que ha sigut votada pels socis. El és pitjor dir, president de la història. Final, no, però al final el soci, i no els estic culpant absolutament de res, però té la responsabilitat d'escollir un president que renova uns jugadors uns altres. Que et dic una cosa, estic d'acord amb en aquest cas el renova, i no dic que sigui una decisió que no sigui acertada, perquè en aquell moment tothom hagués renovat. Però estàvem ja a uns nivells de sou inflats. Jo crec que quan arriba Neymar, l'any que arriba Neymar, i vosaltres sabeu que la prima que li cau de fitxatge a Neymar és més que el que tu has cobrat al Barça havent-te guanyat tot, allà comencen a renovar l'alça. Sí, però quan et fiques en primes i no primes, al final els salaris es paguen de moltes maneres i no saps exactament quin és el salari, perquè poden pagar en primes, però el salari que sigui més petit... No m'hi fico amb tot això. Jo el que us dic és que la reflexió que jo faig és que en aquell moment la pujada el Samu de... no el discuteix ningú la renovació. Està dintre de mercat. Llavors, sí, sí. A partir d'ara, que ara el pobre Samu, que és el primer que està fotudíssim perquè el Ginoi el té com el té, clar, la gent el xiula, però què xiulem? Si la majoria de gent que el xiula, estic convençut, que l'haguessin renovat igual, no, que va fer Bartomeu. O que estan al seu treball, porten 30 anys treballant en una empresa i no foten ni l'ou, sí. Però saben no, que no es poden fotre fora, no, perquè allò... A TV3! A TV3! Escolta'm, no. Costa molt tenir solidaritat obrera amb un tio que cobra 12. 10 milions. Ja hi som aquí. I ara estem amb el que... I té tot el dret a fer-ho. No, té tot el dret a fer-ho. Exacte, però costa, jo el que et vull dir és un contracte. És que us fiquem... Sé que és molt difícil, però ficar-se en la pell del jugador... Penseu que el futbolista acaba als 30 i pocs i tens 30 anys o 40 anys per viure per i normalment no estàs preparat per res a la vida. Entenc la reflexió. Llavors, el que cobres... Cobres moltíssim en un espai molt limitat de temps. Llavors, a partir d'allà, tens de tenir l'habilitat, que sincerament la tenen molt pocs, la tenen per molt pocs. Aquests calés, a més de gastar-los o despilfarrar-los o de gestionar-los d'una manera, en els pròxims 30 anys et puguin durar. Llavors,
hòstia, jo sóc el Samu, tinc aquest contracte, i jo renunciaré... Però si ho has fet. Tots els que estem en aquesta taula haguéssim fet el mateix tota la vida. Tots. Gràcies. Això és cert. Què has dit? Jo, dit això, tots els que estem en aquesta taula hauríem fet el mateix. Jo estic en una situació... Jo estic en una situació... Primer, estic a casa tota la meva vida, sento el club de manera diferent que el Samu, òbviament, però és algo normal. Si jo estigués al Manchester United, estaria fent el mateix que el Samu. Sí? 100%. Estic en una situació que m'he guanyat la vida molt bé i puc dir que ara mateix doncs, no em vindrà d'una mica més, una mica menys, i a més aquest club m'ho ha donat tot, literalment. O sigui, jo he arribat aquí en 21 i sóc el que sóc gràcies al Barça. Llavors, la situació és molt diferent, la del Samu a la meva, i cada situació és diferent. Però és que això explica la xiulada. Si hi ha un tio que no es pren el club amb el mateix sentiment que te'l prens tu i que està con una però pasta, és normal impossible, que els... és només faltaria que no pogués enxugar. Però és impossible. És impossible que un francès que ve de Lyon, però fiquem el Samu, o et dic un brasiler, o un argentí, o un italià, que un català que des de que és des dels 3 anys que té sentit comú, va al Camp Nou i s'està tota la vida al Barça, és impossible, no podem pretendre això. No. És que no és així. Correcte. Jo, si estigués al Manchester United, el més normal és que adoptés la mateixa actitud que pot tenir el Samu, que pot tenir qualsevol jugador de futbol que està defendent el seu contracte. No li pots demanar a la gent que li agradi. Un moment, clar, no, però, això són dues coses diferents. No, però... totalment, la gent té tot el respecte a poder xiular, jo no estic dient que la gent no xiuli, estic dient simplement que empatitzi una mica o que es fiqui la pell una mica del jugador, no t'estic dient que deixi de xiular, si vol xiular que xiuli, però que les situacions s'han d'explicar des dels dos punts de vista. Jo per acabar d'entendre-ho, tu has renunciat a alguna part del sou o ho cobraràs tot? Jo he renunciat a una part del sou i he renunciat bastant a el que em toca cobrar aquest any. I la part del sou a la que he renunciat són aquests variables molt fàcils d'aconseguir, que diuen... La meva situació era diferent, cada situació és diferent, és a dir, el Bussi, per que us fiqueu un exemple, li quedaven 2 anys de contracte, al Jordi Alba li quedaven 3 anys de contracte. A mi, jo se m'acabava el contracte aquest any. És a dir, jo el que tenia era una clàusula que si jugava X número de partits, se'm renovava automàticament un any. Cosa que aquest any sembla que ho anava a complir, si tot va bé. Vale. I amb les mateixes condicions que aquest any. Uh-huh. Vale. Òbviament, doncs, no seran les mateixes condicions que aquest any, tant el fixe com el variable ha canviat considerablement. Vale. Pels pròxims 2 anys, perquè al final doncs, vale, hem fet 2 anys més. I a la resta de capitans han fet més o menys el mateix que tu? Roberto no encara. No sé, però Roberto acaba aquest any també, és una cosa diferent. O sigui, és una renovació, és diferent. El contracte de Roberto també... No està mal. No sé els detalls, de veritat. No sé els detalls. No. Acabo amb una última pregunta de la tertúlia. No sé si vas, no sé si era el juny, el juliol, perquè a mi el temps ja em passa volant, però Laporta li va dir a Koeman que li donés 2 setmanes per trobar un entrenador. A mi em va semblar una cosa esperpèntica. Tu estàs d'acord amb Laporta de que havíem de trobar un altre entrenador per reflotar aquest Barça o estàs d'acord amb Koeman de que és l'entrenador? Al final el president, el Jan, el que escull és que el Koeman sigui l'entrenador. Obligat, perquè no hi ha diners per fer-lo fora, no hi ha diners per fer un relleu. Mai estàs obligat a res. No? Mai estàs obligat a res. O sigui, se l'ha quedat perquè ha volgut? Jo crec que sí. O sigui... Ostres, doncs tela, eh? No està mal jugat. Jo no crec que estigui mal jugat. No, tu obligat no estàs a res. Tu no t'ho obligat. A veure, el club està molt malament, però si vols prendre una decisió, la prens. Sí. Estic convençudíssim d'això. Es pot pagar el finiquito de Koeman, tu creus? 100%, segur. Segur. Hi ha una aposta amb la boca petita de Laporta per Koeman, vulguis que no. Jo crec que el Jan el que necessita en aquell moment és més temps de reflexió per veure què és el millor i acaba escollint Ronald Koeman. Per tu és l'entrenador ideal? Jo crec que ara és el millor entrenador que... A veure, és que em fots una cara, em fots una pregunta que és tan òbvia que sembla que em fotis aquesta puta merda de pregunta, però escolta'm una cosa. M'agrada que m'estiguis aquí és que és una merda qüestionant la meva feina. No, però és que és qüestionant la meva feina. És com si et dic tu, et dius Andreu, i tu diràs sí, adéu, Andreu, és la mateixa pregunta. No, però escolta'm una cosa. Jo ja dies que no sé com em dic. M'he fet molta il·lusió. M'he fet molta il·lusió que sàpigues el seu nom. Que es diu Andreu. Però si m'envia DMs per Twitter. Vas començar tu. Sí, però tu m'has... No, però es pot explicar això que tu m'has... No, em vas demanar. Vols venir a l'entrevista aquí? La Sotana, no. Digues el nom. A la Sotana. I ara digues puta Espanya. Això tot punt, eh? Ai! Era boníssima. Comença a suar, eh? Era un moment. És igual. Si vols dir punyetera Espanya, aquí quedem tranquils. Punyetera Espanya també s'accepta, eh? Següent pregunta. Vale. Vas fitxar a Eder Sarabia
a l'Andorra, perquè creus que Eder Sarabia i Quique Setién són més un entrenador per segona divisió B que per primera? No, jo crec que Eder Sarabia és una persona amb... Les portaves de casa. Piqué president, eh? Amb molts conceptes, de veritat. Jo, Eder Sarabia, o sigui, són dues coses diferents. Una cosa és el que és Quique Setién i l'altra Eder Sarabia. Jo crec que hi ha una diferència bastant Quina important. Quina és la diferència? És una diferència important, és a dir, primer edat. Vale? Ah. I a partir d'allà pots construir un projecte o no al redor. Tecnològic. Però... Eder Sarabia va amb iPads. Té un smartphone. App. I l'altra pues, va amb la pissarra. I creiem, no només jo, sinó tot el projecte a l'Andorra, fermament que l'Eder era la persona correcta per crear un projecte al redor seu. O sigui, no és vacilar el Barça, això que vas fer. A mi em va semblar vacilar el Barça. Jo vacilar el Barça? No, no, tu has vacilat? No. Mai. La decisió del Griezmann, això no és vacilar el Barça. La decisió... Mira, pensa com em vaig. No, no, escolta'm, Joel, escolta'm. Això no és Senyors, una vacilada, les tio. Persones ens equivoquem, i ens equivoquem molt. Ah, escolta'm una cosa. La decisió és un projecte que nosaltres fem al 100% segur que el Griezmann ve al Barça. Ah, sí? Sí, tu no a mi m'ho diu literalment. Pues vaig a fer una entrevista per The Players Tribune i em diu, Gerard, que vengo el año que viene. I li dic, ¿quieres hacer cómo tomas la decisión, cómo vas a buscar casa en Barcelona? LeBron James ja havia dit que s'havia equivocat amb la decisió. No, no, totalment. El procedent ja era una merda. Però em diu, ho farem de puta mare, ja sabem el resultat. LeBron James no sabia. Sale mal. Llavors la dona va buscar cases a Barcelona, etc etc. I jo estic, no sé si al Mundial, Eurocopa, no sé on estava a la selecció espanyola, i em truquen el dia abans o el mateix dia, em diuen que al final es queda, perquè es van gravar les dues opcions. Que al final es queda. I no podíem tirar enrere, perquè teníem firmat per contracte, el que sigui. Vam tenir que jugar al temporal, però és una cagada. A mi és que no l'esperes en el moment en què ho tanques i comences a fer el documental. Tu truques a Bartomeu en plan, mira, però sí, que hi ha aquest tema. T'explico, Griezmann... Te tanco lo de Rakuten. Pot ser que tu en aquell moment sàpigues abans que el president del Barça... Que no ve Griezmann? Que Griezmann no ve. És possible que es doni aquesta situació? Pues sí. Pot ser. Sí. És gravíssim. No. És que és gravíssim. És gravíssim. Però no per part teva, Però tu no l'has explicat. A mi m'arriba per això. No, però... És molt fort, Gerard. És que no sé si ets conscient de lo fort que és. Sí, però us adoneu que jo l'única finalitat era fer un producte que entenia que venint al Barça tenia tot el sentit del món, perquè venia... No, clar, si vingués, sí. I a l'últim moment hi ha un canvi brutal de decisió en el qual no tinc res a veure i que ja no puc desdir-me ni trencar el contracte, a partir d'allà jo no sé si quan m'ho diuen abans que el president o després del president. Segur que sí. Ara mateix ja no té molta importància, en aquell moment potser la tenia. No fa gràcia. Griezmann, que bé que defensa Griezmann. És una frase que es deia molt, que bé que defensa Griezmann, que quan un davanter... Es mou bé sense pilota. Tu un davanter dius que bé que es mou sense pilota i que bé que defensa és... A mi m'agradaria comentar que se'ns ha enviat una samarreta de l'Andorra. De qui era, Anna? Genís, el Genís ens ha enviat la samarreta de l'Andorra, que heu canviat l'escut i és molt guapo. A mi, vull dir, deixa'm dir-te que està molt bé. Ens ha enviat també Ratafia, que es diu Ratacia, perquè suposo que no poden fer servir. I ens ha enviat també un embotit. Què més? Un embotit? Un embotit, vull dir que això és un Donaman. És un Donaman. Això de l'Andorra és una mica PC Futbol 5.0, no? Vull dir, tu jugaves de petit al 5.0 i llavors... Sí, jo jugava a totes les versions vaig jugar. No, a veure, és anar aprenent amb el... Per mi és com mig una prova pilot. És a dir, és una cosa que al final has d'agafar experiència, fas molts errors... Estaran contents ells de ser una prova pilot. No, però home, jo crec que poden estar molt contents els que vam agafar a cinquena i amb dos anys els hem pujat a primera ref i amb opcions de pujar. Jo crec que... I no perquè sigui el nostre projecte, s'estan fent les coses molt bé. Hem fitxat molt bons jugadors, tenim un equip amb un director esportiu... Que és Carlos Martínez. Carlos Martínez. I Roger Riera. Escolta, oient de la Sotana. Ah, sí? I hi ha molt ex-Barça, eh? El Dani Morell, l'Altimira... El Rivarola. L'Adrià Vilanova. L'Altimira és el fill de l'Altimira? No, és familiar, però no és el... I el Vilanova sí que és el fill del Tito... Ah, sí, que sí. Aquest apuntava més, no? Apuntava més? No, no tant. No apuntava tant? No. Seguim. No tant. Última pregunta de la tertúlia que vull fer. Has comprat moltes coses, Gerard? Vull dir, ets una persona que ha comprat moltes coses. Sí. Em pots dir una cosa que has volgut comprar a sent ja milionari i no has pogut comprar? Segur que hi ha hagut coses, ara me'n recordo d'algunes, però... Una cosa que hagis pogut comprar sent milionari i sent Gerard Piqué
i que tu no hagis pogut comprar? La independència de Catalunya. No, no. Hosti, segur, però no, no me'n recordo, te la diria, eh? Ja saps que t'ho diria, no, no me'n recordo. Hi ha hagut coses que no he comprat. Ja. Sí? Però que has volgut? I que volia i que desitjava comprar-les i pel que fos, doncs, no han sigut possible. O sigui, hi ha coses, eh? Vull dir que un milionari sí, sí. No pot comprar, eh? Home, és que hi ha lligues de... Bé, perquè al final, per molts diners que tinguis, jo crec que has de, pensar, has de donar-li el cap i de, hi ha coses que estan sobre preu o... Doncs, coste d'oportunitat, aquest tipus de coses, no? Has de comprar sempre un... Concepte, un DAFO... No? Smart, DAFO, un FIFO, un LIFO, un tonteria d'aquestes. Vale, LAFOS. Tanquem la tertúlia i ara el que farem, Gerard, és anar a la secció del Magí. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Què és, no? Gerard, rec. Magí, 4 minuts, tens 5. Va, vaig ràpid. Va. Tu saps que, clar, o sigui, molts mitjans volien que vinguessis, al seu mitjà. Ah, sí? I tu, pel que sigui, perquè estàs com una puta cabra, has decidit venir aquí. Bueno, perquè feu les coses bé. Ole! Ole! Us torno la mamada. Per favor! Ha sigut molt curt. Llavors, segur, no es pot comparar, eh? Segur que molts d'aquests mitjans es estan mirant i jo aprofito per saludar a Marcel Llorente, una abraçada des d'aquí. Llavors, que no es preocupin, que no es preocupin tots aquests mitjans, perquè jo he fet com un recull de preguntes que podrien fer altres mitjans. Tu les respons, que jo m'imagino que te les que et farien aquests mitjans. Vale, no? Perfecte. Respons si vols, si no, com sempre. No, contestaré, vale? Com si els contestés a ells. Vale. Sí. Vale. Fantàstic. Ja veuràs els mitjans. Ho ha pillat? Més ràpid que nosaltres. És tan intel·ligent. Intel·ligent. La primera pregunta és obligada, és de la revista Fitness. Gerard, ¿cuánto levantas? Al gimnàs, ¿cuánto levantas? Bueno, en press banca levanto 40 kilos. ¡Collons! No, no estic inventant, ¿no? ¿Més barra? 40... No faig gimnàs. 40 kilos més barra? Mira com intenta fer-ho, ara sí, que s'ha preguntat. Sí, 40, que són 10, 10... No, són 20, 20? Són 40 i la barra, sí. Que són 20, sí. La barra, eh? Sí, sí, sí. Bueno, sí, són 60, sí. Això, tio? Subpregunta, és cert que al gimnàs del Barça tu mous una mancuerna en concret i s'obre una comporta secreta, com la llibreria de Batman? Però no vas a la Batcueva, sinó que vas a la sala VIP del Sutton, directament, que caus, pum. Directament, en una esto reservat. Era anteriorment, que lo hacíamos ahora ya... L'any del Tata. Hay COVID. Por tema COVID no se puede, ¿no? Vale. Fins a quin any? Potser fins a quin any, Sutton? Hosti, quan era jove, però... No, és jove, Gerard, per favor. No, bueno, Mundial de Sud-Àfrica. Quan era jove, quan en tenia... Solter. 2010, allà. No, abans. El meu primer any al Barça... O sigui, si la gent sàpiga, és un 5%. Un 5%, eh? En sèrio? Em dirien de tot. Em dirien que... Borratxo? Això és el de menys. alguna malaltia de transmissió sexual? Vas tenir papiloma? Gonorrea, com l'Artur? Gonorrea. Com la... No obrim el tema, perquè llavors ja... Gonorrea. Magí. Següent mitjà. La revista Autopista. També t'ho vull fer. Com saps, el nou Kia Niro, de disseny clàssic i ergonòmic amb tecnologia híbrida endollable, és l'aposta de la marca coreana per competir en la gamma del SUV, d'acord? La pregunta, com ja et deus imaginar, és tu quan condueixes, le metes zapatilla? O sigui, t'agrada córrer? Antes de mis hijos sí. Le daba bastante, ahora estoy mucho más tranquilo. Home, clar. Subpregunta. És cert que en realitat Jordi Alba encara no té el carnet de conduir i que el que han fet des del club és que han agafat el seu Audi i li han fet un forat a terra perquè amb els pauets es vagi impulsant corrent? Com el pica-pica. Jordi Alba tiene carnet de conducir. Que és el DNI? És que és el DNI? Número 3, anem a la revista Marie Claire, que també t'ho vull fer. Home, Marie Claire. La revista de les dones empoderades i on hi predomina molt el color beige. Ah, sí? Sí. Pregunta, Gerard, Jerry, Rialgi... Rialgi, m'agrada molt. És molt de rapero, eh? Rialgi. És molt guapo, tio. Gran Master G. Tu dorms en pijama o despullat, agafat a la teva pròpia tita com si fos una bossa d'aigua calenta? Despullat sense agafar-me res. Bueno, sense un coixí, m'agrada dormir. Dorms despullat? Sí. Diuen que és molt millor per la salut. Jo també. Ah, sí? Una jo altra també. Cosa que tenim en compte. A part de quina altra? Cony, que som alts, atractius. Ens van bé les coses. Exitosos. I és cert que el Koeman està tan nerviós que dorm com les iguanes amb els ulls oberts? Està tan tens que... No t'ho puc dir, no he dormit mai amb Koeman. Vale. Número 4, pregunta de... Muy interesante, d'acord? Hi ha coses que estan fora de discussió. Com, per exemple, que els aliens van fer les piràmides. Això és molt interessant. Això és així, eh? Sí. La pregunta... No, perquè Gerard... no tenien tecnologia.
No, tenien una cosa millor, que és esclaus. Esclaus. Que encara és millor. Molt millor. Magí, pregunta, creus en Déu? Algú. Agnòstic. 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 Mira. Tu no creus que quan et moris, si vas al cel, hauria de ser un lloc realment increïble perquè sigui millor que la teva vida, que ja és de putíssima mare? Jo només penso en viure aquesta vida que és de puta mare i després que passi. Et centres en aquest projecte. Sí, però després no ho sabem si n'hi ha una altra o no. És un projecte de vida. Última pregunta. Última. Un mitjà que es diu Mundo Deportivo, no sé si et sona. Sona? Mundo Deportivo. El preferit dels lectors que han reemplaçat el seu cervell en un cubell de diarrea. Exacte. Carapolla, també li diuen. Home, per favor! Digue'm. Nosaltres no li diuen. Aguanta. La pregunta, segons Mundo Deportivo. Creus que Guardiola va marxar perquè no suportava l'excel·lència a la que Rossell havia portat al Barça? I que és un entrenador mediocre que sense Messi només hauria sigut un perdedor i un flipat? És a dir, com ajuntar Quique Setién i Eder Sarabia en la mateixa persona. Això és el que deu pensar Mundo Deportivo. Bum! És aquí? Fins aquí. Aquí acaba? Doncs passem directíssimament a la secció... La millor roda de premsa que s'ha fet. Vidal. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Però tanta calor té. Oh, i el Manel també. Jo ara em fotria un cubito pel cul. Ho dic de veritat. Pots repetir-ho? Pots repetir? Què faries ara, de tanta calor que tens? Un cubito pel cul. Bueno, sí. A vegades ho faig, eh? Però has de primer... Sí, perquè si no crema. Crema, crema. Si no se t'enganxa la pell, Gerard. Però com a vegades ho fas pel cul... Per temperatura o per plaer? Bueno, on està la frontera? No, on està la frontera? No, és que la frontera és que si toques la que ho ha provat, Joel. Ho ha provat. És una persona... Ha vist coses que nosaltres no podem arribar a imaginar. Alguna polla t'has menjat? No. Vale, no passa absolutament res. Escolta'm, estem aquí... Tu creus que a Gerard Piqué li has de preguntar si s'ha menjat una polla? Què passa? Si la foto que hi ha amb l'Ibrahimovic... No, però en greu que ells tenen accés a unes polles que tu ni t'imagines. Que tu les veus... Com dius tu, com si fossin una tapa. Una tapeta. Un bol de polla. Manel, què fas, va? Faig un ASMR molt ràpid, que tu n'has dit allò de l'espa. Te'n recordes allò que has dit de l'espa? Ah, sí, correcte. Serà molt ràpid, 2-3 minuts. Un ASMR és allò, ja ho hem fet moltes vegades. El problema que està trilladíssim té l'avantatge de que és molt poca feina. Hem de tancar els ulls tots? Hem de tancar els ulls, silenci, Gerard, tancar els ulls tots. I l'he dedicat un ASMR a Gerard Piqué. A ell mateix, eh? A ell mateix. Normalment ho faig a col·lectius, però ell és un col·lectiu en si mateix. És el col·lectiu. És el col·lectiu. No t'ofenguis. Vaig molt borratxo i igual no puc vocalitzar. Sí, tots estem igual. Com sempre, Manel. És a poc. Hola, Geri. Et puc dir Geri? Ets un crac, Geri. Gràcies. Ets un gran futbolista. Ets molt guapo. Gràcies a la genètica privilegiada que s'obté després de moltes generacions de rics follant amb rics. I a sobre, tens fama de tenir un rabo com una motxilla de gimnàs. Fas una mica de ràbia, Geri. Jo t'admiro molt. Però no t'admiro pels motius pels quals t'admira tothom. Jo t'admiro perquè tu has complert un dels meus somnis. Agafar-me un any sabàtic. Concretament, l'any que va venir a entrenar el Tata Martino. Fins i tot Dani Guiza se te n'anava per velocitat. Geri. Molta gent diu que el teu pas pel Manchester United va ser com un Erasmus. Però en realitat, tu, l'Erasmus, el vas fer l'any del Tata, perquè et vas passar tot un any borratxo. A més de ser molt bon futbolista, molt guapo, i tenir fama de tenir un rabo com un bessó de Roberto Carlos, també ets un empresari d'èxit. Ets el CEO de Cosmos. Fuà. I has aconseguit canviar el format de la Copa Davis de tennis. És molt important el format de la Copa Davis. Jo, Geri, de vegades em desperto a mitjanit pensant, joder, el format de la Copa Davis. Ets un crac, Geri. Amb els meus amics et diem el Presi. Perquè vols ser president del Barça? Segur que seràs president, Geri. Et va costar Déu i ajuda arribar a ser el quart capità, però segur que seràs president. També tens fama de ser molt més intel·ligent que la resta de futbolistes.
Això seria com si algú fos molt més guapo que la resta d'integrants de la penya Meritxell del Palau Blaugrana. Ara, Geri, t'has fet molt amic de l'Ibai i t'has comprat un equip de LOL i fas coses de Twitch. I jo ho entenc perfectament, Geri, perquè jo també tinc la crisi dels 30 i em fa por fer-me gran i no entendre les coses dels joves. T'has fet amic d'un tio bastant passadet de pes i que cobra molta pasta i ningú no entén ben bé per què. La meva pregunta, Geri, és: no en feies prou amb un tití? Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Au! Ja parlo jo ara, si et sembla bé, Joan. Ara no, si estava manicant-me. No, per comentar-li, Gerard. Sensacional. Hòstia, hòstia, ho he fet des del cor, eh? Tancat els ulls bastant rato. No, què? És una sensació, és una pressió. Que xondo, eh? Pots... Va, és que el Manel té una veu, a més a més. Et ve una mamada i una hòstia, saps? No, és tremendo, és tremendo. Això m'agrada, amb una mà això i amb una mà l'altra. Bueno, una mamada i una hòstia? Hi ha gent que li agrada. Doncs vols explicar algun dreu? No, a mi m'agrada. Sí, explica-ho. Vale. Joel, estàs mirant el mòbil ja, Gerard? No, m'està trucant la meva dona. Espera un moment que la contesto un segon. Pots fer-ho en directe? No, però és WhatsApp, això. No, m'està trucant, no ha dit? No, home, no, escolta'm tu, però a veure... No és qualsevol, la seva. Estoy en la ràdio, estoy en la ràdio, vida, te llamo ahora. Hola, Shakira. Hòstia, per favor! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my fucking God! He conegut a Shakira. Oh, my God! Te llamo ahora, que estoy en ràdio en directo. ¡Sí! Hem aconseguit! Hem aconseguit! Estic aquí. Magí! Magí! Hosti. Com borratxo vas per dir amb aquesta tranquil·litat o la Shakira? Magí! Calma. És irreal tot. Hem aconseguit... És com una simulació per mi. Estem en un núvol. No té sentit res de... Hem aconseguit... Està tranquil·líssim. Que la Shakira... Ha donat la volta al marcador. El Magí... Suant, vull dir... Bueno, Gerard, és que... El que estàs fent tu no ho has de fer ningú. Joel, serà difícil superar aquest moment... No, en la que la Shakira ha trucat al seu home... Oh, my God! I ha vist a Magí García. Bueno, va, calma. Mira, joder. Ara farem una secció, vale? D'actualitat i tal. Igual perquè he conegut a la Shakira. Arrenco. És el que vulguis. Està supertranquil. Ha donat la volta al marcador. No, però per dins s'està. Sí, té un càncer. Quan tu em diguis. Endavant. Endavant amb la secció d'informació poliesportiva que no només no fuig de la voràgina de la immediatesa, sinó que la cavalga talment com si jo fos el Gerard Piqué entre els anys 2000 i 2010 i la voràgina de la immediatesa fos qualsevol dona del planeta Terra. Una secció on les coses passen rapidíssim perquè no va gens lluny, avui dedicada a les últimes informacions relatives al nostre convidat d'avui. Ah, sí? Llavors, farem allò... Jo faig la veu de l'Àlex Damas. Sí, no sé si és el, aquell noi que parla de NBA. No sap qui és. Vale, doncs jo faré aquesta veu, vale? No sap qui és. Amb la música d'informe setmanal accelerada a 1,2. Vinga. I comencem parlant de tennis, que com jo tots sabeu és l'esport que funciona igual que el concurs de beure aigua de Sant Hilari de Sacalms, perquè sempre guanya el que té més sets. Tennis amb T de Sergio Tachinis. És un dels esports que Gerard Llaviscarnosos Juicy Lips Piqué té el seu punt de mira empresarial i és que GP3, el center dominant dels Barcelona City Hipsters, ja escalfa les seves natges de titani de cara a la celebració de la Copa Davis by Cap Rakuten by Cap, on es donen cita les primeres espases dels Passing Shots Mundial el primer 25 de setembre amb tot preparat. A la pista... La terra, batuda. I a les llotges, la cocaïna, també. I deixem pas al tennis per passar a parlar, ara sí, de l'esport que realment apassiona i motiva el nostre convidat d'avui. Efectivament, estic parlant dels e-sports. It's in the game. L'esport on juguen qui sigui contra qui sigui i sempre guanya... una persona que no li agrada gens anar a la platja. I és que GP3... ha irromput amb el seu amic Ibai Llanos, que sembla en aquella pel·li del Schwarzenegger, i el Dani De Vito, al món de les maquinetes i el pinyau-pinyau virtual. És un guapo, catxes i coordinat que ha anat a conquerir també els únics esports que quedaven reservats als lletjos, fofos i sense motricitat. Tricitat.
l'electricitat va caríssima, però això no ha sigut impediment perquè GP3 entri als eSports igual que la porta entrava al Luz de Gas, amb la polla fora i pagant el Barça. I és que s'ha de ser ambiciós i s'ha d'anar a fer mal per robar-los a aquesta pobra gent del món gamer l'únic Star Systems que tenien lliure de guapos, simètrics, coordinats i amb melanina a la pell. I ara sí acabem, ja sí, fent referència al hobby del nostre convidat d'avui. Toca parlar, evidentment, de futbol. Una mica més. Una mica més. I és que Gerard Labios de Fresa, sabor de amor, pulpa de la fruta de la passió en Piqué, afronta aquesta 14a temporada sense haver deixat de ser ni un segon el millor central de l'equip, amb la fitxa rebaixada i les expectatives també. I és que per trobar una davantera del Barça menys sexy te n'has d'anar a l'època quan els porters jugaven amb boina. Amb boina, sort, no ha començat la Polini defensive tackle del Barça, que es va lesionar la primera part contra els Bilbao Lions. Es va lesionar el Soli. I Soli, molt Soli, és com es va sentir la defensa dels Barcelona Goldman Sachs la resta del partit quan intentaven treure la pilota jugada davant de pressió avançada del braç futbolístic del PNV, liderat pels germans Williams, una davantera que si Xavier Arzalluz aixequés el cap fliparia bastant fort. Última? No, i fins aquí titular i entradeta especial Gerard Glutis de Marbre Piqué. La Sotana, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Vale, Gerard, això ja s'acaba. És increïble que hagi tocat el tennis i esports i el futbol i no toques el surf. És increïble. Oh! Però que ets burro! És que ets burro! El surf ja veu, no? Ah, puta mare. Però tens el sol. Estàs bé de la lesió? Estem bé, estem complets. Estàs bé? Sí, que només faltaria que no estigués. Però escolta, però això del fotògraf i tot, és mentida, no? Bé, ens va prendre fotos i ja està, no res més, simplement jo vaig anar a fer surf perquè ja estic bé, el tema és que... Però li van fotre una pallissa al... No, si necessites algú ens ho dius, eh? Simplement li van dir que no les fes, però bueno, les va fer i les va vendre, doncs allà ell, al final és el seu minut de glòria, però no, res més. Insisteixo, si en algun moment vols que Manel i jo... Anem a donar-li... Anem a Cantàbria, una vegada, a surfejar. No. Cap problema. No. On t'has fet surf? A la meca del surf que tu has fet. La meca del surf? No, sí, jo he anat un parell de vegades. O sigui, és la meva dona que ara mateix està... Li agrada el surf? Ah, és ella que li agrada. És obsessionada, llavors jo l'acompanyo. Com a bon marit, saps? Però tu et coses com a qualsevol marit. Ets un marit, ets un marit exemplar, eh? El surf. Gerard, aquí... M'agrada el surf. Ja som amics, es podria dir, no? Bueno, consciències. Pregunto. No li diguis això, perquè... Som amics, va, som amics. Som amics, Gerard, però pràcticament som amics. Vale, acabem amb el joc de les portades, que és una cosa que... És que no puc oblidar en Magí saludant... A la Shakira! És que... Hola, Shakira! Com si saludessis... La matinada, despertar la cara aquí, el que ja ha passat. Vale, acabem, recupero una cosa que era el joc de les portades, que recordo que fa 2 anys que vaig fer. Llavors, és una cosa que jo dic un titular que pot ser veritat o fals. M'han explicat. Vale, perfecte, perquè som amics, dinàmica, llavors el de Llonsis. Començo, si et sembla, per Manel Vidal, llavors començo per tu. Sí, senyor. El calvo intel·lectual. Ara fa uns dies, Ilash Moriba. Va bé. Va ser traspassat al Leipzig per 16 milions d'euros. Mm. Vale? El diari L'Esportiu va titular Kalash Moriba. Què? Kalash Moriba. Hòstia, torna a ser allò... És que bona, tornes a follar malament una altra vegada. És bona, Jo dic que és mentida. Aquesta és mentida? Jo dic que és mentida i, a més, te l'han enviat. A mi no m'ha enviat res, Totes li envien A mi només m'envia el Gerard DMs. Vull dir, és una cosa tremenda. I el Basté i el Gerard. Sí. Veia triàngulo de amor, bizarro, eh? Jordi Braxton. Algun dia ho explicareu, això, eh? Què? No, tu, el Basté, el Gerard, tu, el Basté... Kalash Moriba? És fals? No, és fals. Correcte! Oh! L'has pensat tu, però, eh? He passat jo. Joel Díaz de Fúries. L'avui igual de fàcil. El 29 de novembre del 2009 el Barça va guanyar 1-0 el Real Madrid amb un solitari gol de Zlatan Ibrahimovic. Sí, senyor. Zlatan. Amb aquesta victòria l'equip blaugrana es posava líder empatat de punts amb el conjunt blanc. El diari Sport va titular Equilibra la Liga. Equilibra. I què van? Posar Ibra amb un color diferent? S'equilibra la Liga. No pots fer preguntes. No. És fals. Aquesta és falsa, aquesta me l'he inventat jo. També te l'has inventat tu. Aquesta no és correcta. Estic convençudíssim. Correcte! Ojo, eh?
Ojo, eh? Gerard Piquenbauer, a tu t'agrada que et diguem Piquenbauer? A mi sembla horrible. Va, a mi m'és igual. No, digues la veritat. Digueu el que vulgueu. No, no, m'és igual, m'és completament igual. Ets millor que el Beckenbauer aquest, tu 50 vegades. És que m'és completament igual. L'any 2001, no sé on estaves tu l'any 2001. 14 anys, hauria d'estar anant a la Salle Bonanova. Oh, ah, està mal la Salle Bonanova. Hi ha hagut aplaudiments? Sí, de gent que està de la Salle Bonanova. L'any 2001, Valentino Rossi va guanyar el Mundial de 500 centímetres cúbics per davant de Max Biaggi i Loris Capirossi. Sí, senyor. Al circuit de Phillip Island. Home. Mundo Deportivo va titular Talentino Rossi. Hòstia. Mundo Deportivo, eh? És factible, eh? És factible. Talentino Rossi. Doncs va ser veritat. Això va ser veritat. Això va passar? Això va passar. Talentino? Si és que no, et direm tonto, eh? Tonto. Quines bueno, ganes. Què hi farem? No dormiré aquesta nit. No és la primera vegada. És correcte? És correcte. No! Oh! Tonto! Tonto! Això és històric, eh? Això és història, és història, és història viva. Però no està al nivell d'en Magí Salomana. No, històric seria que jo n'encertés una. Sí. Magí García, el 15 de setembre del 2017, el que entrarà del Madrid, Mariano, va debutar amb el primer equip. Va entrar al minut 62 i va marcar dos gols a la golejada que el Madrid va fer al Celta per 5-0. El diari AS va titular Marciano. Sí, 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 sí. Sí! Això és totalment cert. Sí, no estava allà, jo estava allà. És tan cert com que la Shakira i jo som col·legues. Marciano, és correcte? Sí. No! Tonto! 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 Tremendo. Mai, eh? El sector est... El sector oest ha fallat totes les preguntes, el sector oest ha estat... Bueno, perquè al final són gent d'estudis. Els calvos, al final... Era molt més fàcil. Calvo de puta vella. No, seràs calvo. No, calvo de vella. Seràs calvo. Bueno, però no ho soc. El Gerard i jo tenim el mateix cabell. Tu creus que jo soc calvo? El Gerard i jo... Em mires i dius, hòstia, un calvo. Jo sí, jo sí. Ara mateix no. No. Doncs ja està. Però tu sí. No, però el Gerard... Jo et veig i dic, calvo. Perquè tu tens ràbia contra mi, perquè soc més alt i menys calvo. Només hi ha dues persones a la taula que tenen un bon cabell, i és el Gerard i jo. Bueno, aquí s'acaba el... Ah, ja s'ha acabat? Gerard, tu has passat bé? M'ho he passat molt bé, i vosaltres? No, home, tu has passat millor que amb el Broncano o pitjor? És similar, és diferent, però m'ho passo, intento passar-m'ho molt bé allà on vaig. Però tu has passat bé en català, que és més difícil. Ah, mira, home, també parleu molt de la llengua i tal, i dieu cada castellanada, es diu calvo, es diu calvo i no es diu calvo. Com es diu? Calp. Calp. Sí, calp, però que passa que calp. Alopèsic. Passa que calp. No acaba bé, no acaba bé. Parlant de calp, la setmana que ve, Jaume Roures. Jaume Roures, la setmana que ve. Tens alguna pregunta per Jaume Roures, Sí, deixa'm una pregunta per Jaume Roures. Una pregunta per Jaume Roures. No, li vull fer aquesta pregunta a Jaume Roures. Qui és més ric, tu o ell? És que avui ho parlàvem. Ell, no? Ell és més ric que tu. No m'ho crec. No, és veritat. Ell és més ric que tu. Jo crec que sí. Sí? Sí. A mi m'han dit que tenia un més perillós, segur. Un Picasso al lavabo. Un Picasso al lavabo. Això sé molt ric, Això sé molt ric. Tu que tens al lavabo? I el feia servir per... El Jesús Gil, que tenia un cocodril, també, no? Jesús Gil tenia un cocodril a la banyera. I el Memphis? Hòstia, no hem parlat de Memphis. No hem parlat de Memphis de país. Memphis mola, que flipa. És dels pocs jugadors d'aquests que fitxes i arriben al Barça i es creixen. Això costa molt, eh? Tu l'has vist? Jo crec que és un crescut de mena. Però bé, un bon crescut. Ja han crescuts i crescuts. Havien entès un crescut de merda. Que m'hagués agradat molt més com a... Adéu-siau. És un crescut de merda. Tota la nit ve i l'últim que dius... Ho deia perquè Memphis té un ligre. Un tigre. Que és un tigre lleó. Lleó. Que és una cosa difícil d'aconseguir. Sí, sí. Vale? Gerard... És que no sé com moltes gràcies. No sé com donar-te les gràcies. Vull dir, la millor persona que he conegut a la meva vida. Ets una persona... Això sí que ho puc dir. Vull dir, has vingut gràcies a que jo sóc molt pesat per DM, però també per l'Anna Tormo i l'Albert Pedret. No, però òbviament. Anna Tormo i Albert Pedret. Bravo. Són unes persones magnífiques. Bravo. Són unes persones magnífiques que han fet que això sigui possible. Gerard, intentem acabar la temporada com sigui. Intentem no fer... Guanyarem alguna cosa aquest any. Sí o no? Què? Sí? Algo gros o...? Bueno, guanyarem alguna cosa. Gerard, fem una cosa. Si no guanyeu res... Vens aquí? No. Fem una inversa, però espera, no. Algo contra el League of Legends? No. No estàs pensant bé. No estàs pensant bé. Si no guanyeu res, vens aquí
el dilluns següent de no guanyar res? Nosaltres correrem de veritat i ens motivarem. Però vindràs, eh? Vindràs, Gerard? Vale. T'havíem convidat per si... Sí, ha dit que sí. Tu tens contacte amb l'Ibai, si li poguessis dir que vingués. També, eh? Que vingués era només una excusa perquè pogués venir l'Ibai. No, vols que vingui l'Ibai, vols que vingui. Sí, volem que vingui l'Ibai. Ho hem intentat un parell de cops. Ho hem intentat i no. Tu creus que, com que tens contacte directe... Sí, jo crec que sense cap problema. Parla amb Zuckerberg, és una persona que parla amb Zuckerberg, eh? Sí, una vegada. No. Has parlat amb Zuckerberg? Home, si va al celler de Can Roca. A Girona. Hem sopat diverses vegades. Vàries vegades, eh? Bueno, Gerard, de veritat, mil milions... Espera, porti nyaputasma, nyaputaspa, molt ràpid? No, perquè... No. Nyaputaspa. No, ja està. Nyaputaspa. Nyaputaspa. No, perquè vol dir que diré algo que... No, que me la conec, és no, la primera primària. No, que dona sort, que dona sort. És la primera primària, hòstia. Nyaputaspa. Gerard, de veritat, moltíssimes gràcies per fer possible una cosa... Si ho dius molt ràpid, dius Bartomeu, som normal, crec. No, és que t'ho dic en sèrio. Nyaputaspa. Són 10 anys... Nyaputaspa, nyaputaspa... No vols? Ara l'he pillat, jo sé el que dius. Vale. Ara, home, clar, amb la L'altre diu no ho diguis, però home, deixa clar, el que sigui ell mateix, també. M'agrada molt... Bueno, és igual, perquè estan dient ja que... Què diu el Basté? Que has dit que Bartomeu és el pitjor president. Tira. Gerard, de veritat... No he dit això, eh? No, sí que has dit això. Està al marca. Ha dit que estava al top 5. Ell no ha dit això, ha dit està allà. És una resposta superdiplomàtica. Està allà. Gerard, vols dir alguna afició? No. Sí? No? Vull dir, és el teu moment. Res, no, que estiguin trempats, que aquest any guanyarem alguna cosa. Ho acabo de dir, el missatge és aquest. Sí? Un, dos, tres? Sí. Una copeta al rei, jo crec que puc caure. N'hi ha quatre, per allà a la Supercopa d'Espanya. No, va, aquest no val. No anem a jugar. És que estem d'un nivell de pijos, també. Ah, no, tu no! Aquest no val. No, jo l'últim que m'esperava és que Gerard Piqué em digués pijo, eh? Perdona, Gerard. És que, vamos, uns tiquis miquis. L'Espanyol. Què? Desitges que baixi segona aquest any també? Que no, que jo vull jugar contra ells. Vale. Bueno. A mi m'agrada. Que pateixin una mica, que tal, i d'allò. Que quedin sempre al posició 14. 16. 15. Sí, que omplin alguna vegada el seu estadi. Sí, a l'Espanyol Madrid. A l'Espanyol Madrid l'omplen sempre. Des del seu estadi. Sí, no, ja faran concerts per omplir-lo. Ja faran... Tocarà estopa. La Shakira. Però, tant això. Gerard, ets la millor persona que coneu. De veritat. I torno. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Joel, moltíssimes gràcies per venir quan ha vingut el Gerard. Manel, gràcies. Moltíssimes gràcies que ha vingut el Geri, que ja m'agrada dir-li viure som amics. Magí, has parlat amb la Shakira, vull dir, això ja sí que t'ho pots ficar al LinkedIn. Hola, Shakira. I amb tu, tot això ha sigut possible gràcies a l'Enric Usó. Visca el Barça i visca Catalunya! A 11 de la nit, la Sultana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tio, estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, però si no és, que no sigui una innocentada i posem la pota, no?